He vingut al món. He esdevingut. He estat engendrat. He estat fet. He crescut. He nascut. He estat inscrit al registre civil. M'he fet gran. M'he mogut. He mogut parts del meu cos. He mogut el meu cos. M'he mogut en el meu lloc. M'he mogut del meu lloc. M'he mogut d'un lloc a l'altre. He hagut de moure'm. He pogut moure'm. He mogut la boca. He arribat als sentits. M'he fet notar. He cridat. He parlat. He sentit sorolls. He distingit sorolls. He produït sorolls. He produït sons. He produït tons. He sabut produir tons, sorolls i sons. He sabut parlar. He sabut cridar. He sabut callar. He vist. He tornat a veure allò que havia vist. He arribat a la consciència. He reconegut allò que havia vist. He reconegut allò que havia reconegut. He percebut. He tornat a percebre allò que havia percebut. He arribat a la consciència. He arribat allò que havia tornat a percebre. He mirat. He vist objectes. He mirat objectes assenyalats. He assenyalat objectes assenyalats. He après les característiques dels objectes assenyalats. He après les característiques dels objectes no assenyalats. He après. He retingut. He retingut els signes apresos. He vist formes significatives. He designat amb noms iguals formes similars. He marcat la diferència entre formes no similars. He caracteritzat formes absents. He après de tema formes absents. He après d'anhelar la vinguda de formes absents. He après els mots desitjar i tema. He après. He après les paraules. He après els verbs. He après la diferència entre ésser i estar. He après els noms. He après la diferència entre el singular i el plural. He après els adverbis. He après la diferència entre aquí i allà. He après els demostratius. He après la diferència entre aquest i aquell. He après els adjectius qualificatius. He après la diferència entre bo i dolent. He après els mots possessius. He après la diferència entre meu i teu. He adquirit un lèxic. He esdevingut l'objecte de les proposicions. He esdevingut el complement de les proposicions. He esdevingut l'objecte i el complement de les proposicions principals i de les proposicions subordinades. He esdevingut un moviment de la boca. He esdevingut un enfilall de lletres. He dit el meu nom. He dit jo. M'he arrossegat de quatre cartes. He corregut. He corregut vers alguna cosa. He fugit davant d'alguna cosa. M'he alçat dret. M'he retirat de la forma passiva. He esdevingut actiu. He caminat damunt la terra fent un angle més o menys recte. He saltat. He desafiat la força de la gravetat. He saltat. He desafiat la força de la gravetat i he après a fer les meves necessitats fora dels vestits. He après a tenir el meu cos sota el meu domini. He après a dominar-me.